Tot a punt per estrenar la nova gespa artificial de futbol del municipal de Can Jofresa. Aquest dimecres la superfície presentava aquest magnífic aspecte amb les línies de joc ben visibles i amb els responsables de material de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa fent els últims retocs abans del cap de setmana. Un mes després de l'inici de les obres, tant els equips de l'entitat com el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, qui gestionarà la instal·lació els propers 4 anys, ja podran dur a terme des de dissabte partits federats i dels jocs escolars. Mentre han durat els treballs, tota l'activitat del JAVAC s'ha traslladat a les Palmeres i també s'ha canviat l'ordre dels partits. 16 anys després, el Club Agarenc compta amb una nova gespa que evitarà mals majors als seus jugadors, ja que l'antiga superfície, molt malmesa, havia causat lesions. Les obres també han inclòs altres actuacions, com la millora dels vestidors, la retirada de la grada supletòria que hi havia al costat de les banquetes i la reparació de trams defectuosos de la tanca exterior del recinte. L'empresa Fieltus Poligras S.A. està l'encarregada de fer la substitució de la gespa. L'actuació no ha inclòs ni el canvi ni la millora del ferm asfàltic en bones condicions i ha tingut un cost de prop de 247.000 euros.